Yeah! Ja! Què passa, família? Bueno, després de 30.000 intents per intentar jugar una partida en aquest joc que ens acabem de pillar, bueno, Literalment que ens hem 38 pillat minuts. bastant recentment, pues bueno, aquí estem, en una partida en el mapa Mare de d'Auri. Déu, tio. Mare de Déu. Eres el doctor Richtofen, Hauré de ¿no? baixar una miqueta. Te voy a sacar de aquí. Ja veus. Chicos, sonido... Va. Vinga. Estem aquí a Si conseguir Origin. estos generadores de conversión nos da más Pero- posibilidades de supervivencia, estoy con el alemán. No hi ha hagut sort. Ja. Hòstia, aquí és veritat. Activo els fantasmes aquests, claro. Que la veritat és que no sé molt bé què són. Són com zombis elèctrics, així, guardianes. Com has ¿Esto iba a rebentat, acabar tio. de otra forma? Buah, sort que aquí aguanten 3 cops. Sí, no, normal que aquí n'hi ha 3 de cop. Però també peguen més ràpid, en rondes altes. O sigui, no Però jo crec que els programadors ja van tenir en ment que a vegades els zombis et donen 2 cops erròniament. Sí, sí, sí. Com ara mateix. Vale, doctor. ¿Vas a contarnos lo que han estado haciendo aquí los tuyos? Aviam, lo de les golosines, com va? O sigui, tampoc vull que em facin mal l'ascens, o sigui, tampoc abusaré massa, però... Mare de Déu, malíssim. Has de... No sé Wonder Wheel, no sé què és. Dispara M'ho a la regalen. cabeza. Vinga, va, dóna'm Sí, un parece és funcionar. gratis de moment. Bueno, de moment i en principi el Kino era tot gratis sempre. Va ràpid, ràpid, agafa-ho! Joder! És que tinc costum de que em desapareixin les coses a la cara. Com m'has tirat això? Amb el número 1. Bueno, clar, no sé quin és el mando. Ho va deixar. Sí, el mando com... Como pretijo Amb el Maxis, número 1. ¿creéis que soy uno de ellos? Que mal. Mira, ja tinc els zombie blots sense blots. Ai. Casi estoy seco. Vale. Molt bé, molt bé. Ho anem bé. Però, aviam, el carmelet aquest, primer és que no em surt cap indicador d'on el tinc i Esto no tampoc sé com tendrá tirar-ho. Que mucho no tiempo. tens ningú indicador, t'hauria de sortir una esfera de color d'algú a sobre de la munició. Pues em sembla que no l'he agafat. Doncs pot ser. Ah, vale, sí, ara sí que l'he agafat. Vale, vale. Ah, vale, vale, entenc. I això s'activarà amb aquest? No. Tiene que ser broma. ¿Cómo funciona eso? Aviam com ho puc activar, això. Vale, quina ronda més ràpida. Ja veus. Aquí hi ha menys zombis, Bastants menys. ¿Esto los frenará unos 10 segundos? Bueno, ja ho veurem després. Ja t'ho dic jo. La ronda 21 de Kino s'ha fet superfàcil. Home, normal, és que tens aquí carmels que et donen... Vamos. No sé, és que tot el que em pugui imaginar segur que ho superen. Pues no gaire. Ui, ui, ui. Ui, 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 ui. Joder, Esto sí, los no vaig frenarà poder tirar. unos... Què tal si anem tirant? Com a... Sí, ja. jo què sé. Vols anar Com a tirant? idea, Com a concepte. Tio, pues agafa't l'arma. És una pipa. No sé quina arma Muy tens, poca la munició. veritat. Baix, baix. Merda, no tinc munició. Ja n'he baix. Aquí. Que jo piraria, ja. Cap al 250, tio, i dispara superràpid i fa més mal. Ja, però no sé, és una qüestió de principis, també. No tens Ah, només pots tenir un carmel a la vegada. Mira que ràpid els principis. Ui, ui, ui. Cuidado, cuidado, cuidado. Aquest ve ràpid, Que és folladíssim. I aquí no... Ah, bueno, em sembla que sí que es pot deixar coix, però costa més. Sí. Esto Vale, no nos m'agradaria tendrá saber com mucho tirar un tiempo. carmel, tio, jo què sé, per Amb la curiositat, fletxa saps? de dalt o algo. No. ¿Alguien me oye? Por favor, A mi em diu el número 1. estoy atrapada. I que deixem una de les fletxes. Pirem ja, Había una coño. niña pequeña. Estic I obrint, he obert la porta sense voler.
Vaya putada. Vale, jo over l'altra, però bueno, és igual. Buah, vaya putada. Sí, pero me da esta pasta que no volia gastar. Lo consideramos un pago por los servicios prestados. Uf, no tenim caixa, aquí ho hauríem d'haver vist abans. Los bocetos aparecieron de repente. Buah, aquí hi ha armes més guapes, Merda, m'han apallissat. Me quedaré uno de esos. Munició, recarga. Vale, Hòstia, 2 calaveres, tio. díselo. ¡No es nada, bicharraco! No, sí que l'has agafat. ¡No sois nada! ¿Me oís? Partes. Aquí també hi ha els Menuda masacre. setups. Sin el rinoceronte de aquell. ¿Qué sabes de la niña, Sí, el Richtofen? sunset. ¿Está atrapada en algún lugar? Sí, suposo que sí. Ei, i ara vas ficar per aquí, també, els zombis? Ah! No, tio! Joder! Pensava que eres tu. Sí, va, amb cara de zombi, va. Bueno, no sé, tampoc ho silencio massa. Surt d'aquí. Bueno. Agafa això i cura'm. No puc. Li he donat a l'1, coño! Ja. Tornem a provar, cap problema. Bueno, boníssima partida, O sigui, genial. Sí, fantàstic. La millor. 6 rondes! Ciao. Vinga! Tornem a provar. Vinga, bueno, pues acabem de fer una partida, ronda 6, però ara aquesta serà la definitiva. Aquesta arribem Edward màxim, Richtofen, quin era el target? Ronda 30, no, en aquest mapa? Sí. Bueno, aquest mapa té un munt de coses, vale, que nosaltres com a perfectes ignorants La desconeixem. mecanización es una Així que no farem cap cosa Las d'aquestes, máquinas no jo què tienen sé. alma, no S'han de fer tienen 3 honor. bastons i jo què sé, i acabar... Ah! Esto va a Ui, acabar. cuidado. Matin ja, tio. Pues casi. Es que estic aquí activant això i... Vale, ja està. Era un baiteig. Debemos esforzarnos por frenar su incesante Que avance. et posin al llit i et faci el menjar i aquestes coses. No cal que ploris, tio, ja està. Tomaré Ja ha passat. esta Ah! para No, no ha passat! que yace enterrado. Es evidente que tus actos han desatado fuerzas antinaturales. Ai, és que aquest joc... Els carmels em desconcerten. I la il·luminació i tal, com està fet, no sé, té Una com una... alianza. Por frágil Com un que estil sea, una miqueta nos raro, conviene saps? a O sigui, todos. intenta ser com el... no sé... Com el Black Ops així per antonomàcia, o sigui, el que tenen allà tots els mapes i, no sé, està guai això, però... no sé... No té l'essència de cada La confusión nubla el juicio de nuestro desgraciado enemigo. Ara que el penso, no he aconseguit anar en cicle. I el més important, no pot ser un Dolphin Guy. Ja... És una pena. Quizá podamos I asegurar dius que l'arma nuestras aquella valia inmediaciones. 250, la que hi ha allà. El 250 es pot pagar. No, si va ser un 500 ja no, No me'n recordo, tio. Són 500, tio. M'has enganyat. Va de conya, loco. Ja, tio, però m'has enganyat. O sigui, és com si jo et dic allà... M'he enganyat, m'he equivocat. Bueno, No és el mateix. sí, t'has equivocat intencionadament per... No. Aquí està el tema, intencionadament és equivocar-se, enganyar és intencionadament. Debemos esforzarnos por Ah, vale, ja frenar su entenc per què no incesante podia activar avance. els xiclets. És perquè se m'activen sols, o sigui... Com? No. Ah, perquè ja el tenies activat. Hi ha Clar, alguns no que tenen s'activen i altres que no. activa. Sí, O sigui, hi ha alguns que s'activen, però Exacte. justament els que m'han tocat no. Vale.
Acabes de pagar No 1.500? sé dónde estàs dient. Sí, No pot ser. perquè ets putament pobre. No! Què dius? Ah, t'has comprat un xiclet. M'ha costat 1.500 pavos, per què? Clar, perquè cada ronda en tens un gratis, crec, Crec que era així. Però si a mi, si no n'havia agafat una encara. Sí, cada ronda tens un gratis, si no pagues No he 1.500. tingut ningú gratis, jo. Ni a la 1, ni a la 2, ni a la 3, ni a la 4. Sembla que a la primera ronda és gratis. Quizá podamos asegurar nuestras Què vol dir el inmediaciones. tiempo de desangramiento? Hauríem de pirar, Clar, quan t'estàs desangrant tardes més. Ah, vale. Podem pirar ja. Ui, obro, Voy. Ves. Ja vinc. Uf, quasi em mata. Per favor. Per explorar. Això de la risa. Esta vez la fortuna no sonríe. No, que m'ha tirat aquí. Ei. Coño. Què, senyor, em gasto 1.500 així a la loteria. Va, que tiris. Activem això ràpid? Va, Que no sí, et moris, sisplau. Mira, veus aquesta costa 0, loco? Clar. O sigui, cada ronda tens un per 0. Sí, si per què m'has passat abans, no m'havia agafat cap. Lucha por la supervivencia. Pues no ho sé. L'hauries agafat a... Me voy a llevar esto. Pero ya volveré. Munició. Uah, que xatada, m'encanta aquesta. Cagar, güey. No tiene sentido. Ojo, m'ha tocat també la ¿Qué RPK. es esta? Nice. Està guapa, la RPK en aquest Me joc. complacería muchísimo si esta vez me tierras alguna cosa mejor. ¿Alguien me oye? Por favor, necesito ayuda. Encantada. Espera, que algú necessita ajuda. Ah, sí? ¿Quién es esta niña que ¿Será? nos llama? Ole. Se llama Samantha. Ui. La oiré Se llama Samantha, acaba de dir. Anem a anar descobrint coses, si no coneixéssim res. Bueno, Ah, tampoc vale. coneixem res. És la filla del... com es diu? Podem sortir d'aquí, no m'agrada gens aquest lloc, tio. Marcus. Anem al lloc de sempre. Vale. Et poses nerviós en seguida. No sé on estàs, tio, però és que estic bastant solitari aquí. 4 partides sense tu i me n'adono que era molt manco amb tu. Sus pecados no quedarán impunes. Això és una laó per mi o és algun altre per mi, només parles a tu? No sé, tio. No. O sigui, estàs dient que no et deixo desenvolupar el teu guardader potencial? Sí. Revela tus misterios una vez más. Vale. Buah, que mola el bot, Que tio. nuestros antepasados intentan ayudarnos en nuestra misión de alguna forma. Quina sort que l'ordinador ho suporti, el robot aquest. Antes, No sempre, però avui sí. palabras en lo que cierran a mi amigo. Vale, un posaré aquí. Que aquí ho han canviat, que ara venen per aquí també. Sí, ara també venen per aquí, és una pua, Coño. Cuidado, et veu un per darrere. Ja està. Apenas puedo moverme en este barro. Cuidado, que estic aquí, no sé, estudiant. Ah, mira. Joder, Dudo que haya sobrevivido al moltes coses, Vale, esta arma no m'agrada gens. Vaig a canviar. Sheiva. Debéis ayudarme, por favor. Buah, no Hay s'explica un modo gens. de abrir la puerta. Oh, un Franco. Padre casi lo Buah. consigue. Draco. Dijo que tenéis La que una seguir dragona los pillorat. pasos. Ole. Buah, però és que en aquest joc hasta els francos, tio, tenen Ai, molt bona granada. pinta. Estic vermell, És una mica més difícil aquest mapa ara, Tu, loco? No estic mort. Vale, obert, Sí, tranquil. Ui. Ves. Puc curar-te, hi ha algú? No. Sí, joder, no. Corre. Estic frenant.
Vale, espera que no em puc per darrere. Freno. Ens estic frenant una mica. No me impediréis llegar hasta Agar. Oh! Tinc zombie blood. Díselo. Vale, agafa el per 2. Cuidado darrere. Que locura. Vale, Vaig a pillar una caixa. una per. Costa zero. Veus? Costa zero. Sí, cada ronda tens un per 0. Tio, que... Vale, em toca la ràdio. El pulso, los zombies te ignoran durante Hasta un 10 simple segundos. granjero Buah. podría repeler a su enemigo con un arma. Buah, si em mors és que et puc salvar. Vale, vine cap aquí. Saps on estic? Sí, crec que sí. Vale, tinc la Gorgon, que no sé què és la Gorgon. Vale, cobrim això una miqueta i després obrim. Hauríem d'obrir abans de que acabés la ronda. No pateixis, que no cal, amb aquesta arma que tinc no El cal. hecho de que seáis Quina tens? es La solo un Gorgon. desafío Tope la mayor. fuerza, fa un huevo de daño. Vale, aquí hi ha munició, sí, pots gastar el que vulguis. Sacar a relucir tu espíritu de guerrero. L'agafo, Sí. La muni. Buah, l'animació està molt feta, de Pasados están a mi lado. si temps. Sí, No brillen tant. Guai. No tenen partícules. Siento la tentación de Cuidado, que se abandonar acaba. a la alemana a su Bueno, suerte. sí, la... poca diferència en canvi. Vale, podem obrir. Si obres... Ai! No, aquest és l'últim. Va, joder, que mal. Què passa? Que podríem haver obert i haver anat editant. I així ja estaríem una miqueta més resguardats. Ai, bueno, sí. Bueno. Aviam, avancem una miqueta a la ronda i Em obrim. penso una Però cosa, és també que- estem... Tenim tres... Què passa? Què? Has patat alguna cosa? Què passa? No, jo tinc aquesta pasta. Si et sorprèn que tu tinguis més pasta que jo o què? No, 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 no. Un gran trueno ha silenciado a nuestros enemigos. Ara que has jugat amb aquell amic teu, doncs clar, és que Ese t'hi mente donen ha molt. sido borrado. Bueno, poca broma, t'has viciat perquè el joc te'l vas pillar ahir i ets nivell 7. M'he fet unes partides. Hòstia, aquí venen uns bons xavalins. No, vaig bé. Oh, Fuerte viento ha azotado el ai. M'han tocat 2 nuques aquesta ronda, tio, i he matat 5 zombis, em sembla. Tocant un de coses. Mira que en el Black Ops 2 per arribar a la ronda 10 ens costava, Sí, sí, sí. És que el 3 és més fàcil. Sí. Jo crec que és més fàcil les primeres rondes. Però després tampoc t'ho sabria dir, si és més fàcil, no sé. Jo crec que va. Bueno, clar, amb els carmels A sí. lo mejor el alemán se merece tal destino. Cuidao. Vale. Aviam, no ho necessitem, però anem obrint o... Va, O vols esperar-te? Aquí hi ha munició, Joder, és que no hi ha partícules, tio. No sucumbiré a vuestra enfermedad. Buah, que satisfactori donar-li el cap, això. Sí, agafo la munició, Munición máxima. Vaya, Samantha. Vale, podem obrir? Ja obro. Endavant. Ara ve el gordo, no? Sí, Deberías haber revuelto las tumbas de los antiguos. On havíem d'anar per aquí? sí. Tira. Avisa ese sonido a los refuerzos. Està seguint? Consigo soltarme. M'ha matat, Què? M'ha matat. Tens un panzer allà? Està buguejat. Buah, que bé. Li estic disparant des de la llum. Oh, merda, he matat l'últim, tio. No, loco. Va, tio, que està buguejat. Vine. Tinc un Carmel que em fa immortal durant 10 segons, o sigui. Ui, merda, que em dispara! Uf, quasi em dona. Joder! Ai!
Més kills! Vinga! No es moria, tio. Li he disparat, li he buidat 3 cargadors. Ai, que ai, mal. ai. Diferent, tio. Bueno. Ja tornarem a provar. Ai, que malament, tu. Avui ha sigut un dia de fracassos, però només he tingut fracassos quan has vingut tu, eh? Això... Això... Fill de puta. Menos mal, em quedo més tranquil llavors. Ah, vale, et quedes més tranquil. Bueno. Pues res, família, esperem que us hagi agradat aquesta mini partida. 2 partides, en veritat. I ja està, hem fracassat absolutament, estrepitosament, com sempre, bàsicament. Poc més. I ja està. Sí, es podria haver intentat més. Ah, és que molt malament, tio. M'he quedat allà disparant i tenia el Carmel aquell, però és que tampoc l'he utilitzat mai i no me'n fiava. I no esperava que justament, tio, em donessin allà 3 zombis, cada un per un costat, pam, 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 i a la merda. No sé, bueno. Què hi farem? Joder, que mal. Bueno, esperem que hagueu disfrutat del vídeo i ens veiem en el següent, no? Sí, ens volen seguir veient. Vinga. Adéu, gent. Adéu.